La meva experiència com a estudiant de Ciències Ambientals m'ha permès tenir una visió àmplia i global sobre el medi ambient i també fer una anàlisi crític del medi ambient des de totes les seves disciplines científiques i socials que l'engloben. En aquest grau no només s'apliquen tots aquells coneixements teòrics de l'aula, sinó que també mitjançant les pràctiques i sortides de camp permeten fer una anàlisi més aplicat sobre el medi ambient i el seu estudi i la seva gestió. A més, aquest ensenyament interdisciplinar i aplicat és el que es propiciarà encara més amb el nou pla docent. El grau de Ciències Ambientals de la UAB és la titulació amb més reconeixement i expertesa de tot l'Estat. De fet, la UAB va ser la primera a implementar aquests estudis de caire ambiental. Actualment hem repensat els estudis i hem dedicat esforços i energia per adaptar-los a la situació actual de la societat, així com per respondre als reptes del segle XXI i, sobretot, també per adaptar-nos a les metodologies docents d'aquest segle. Per tot això, us convidem, us donem la benvinguda, us rebrem amb els braços ben oberts al grau de Ciències Ambientals de l'UAB per poder fer camí junts vers un futur ambientalment molt millor. Per abordar els reptes ambientals de la societat actual, com el canvi climàtic, la pèrdua de biodiversitat, el desenvolupament sostenible, la crisi energètica i de recursos naturals, calen professionals amb una forta visió integradora i interdisciplinar que permeti tenir en compte les interrelacions entre les ciències socials, les naturals i la tecnologia. I en el grau de Ciències Ambientals de la Universitat Autònoma de Barcelona formarem futures i futurs professionals que no només dominaran diferents disciplines com la biologia, la física, la química, la geologia, la sociologia o l'enginyeria, sinó que a més tindran una forta visió interdisciplinar que els permetrà afrontar aquests reptes tan importants que té la societat d'avui en dia.